Hola a tothom! Durant estos dies que m'he proposat córrer a diari, és molt important que mantingui les cames molt ben cuidades. I com ja sabeu, els olis essencials sempre m'ajuden molt. Per a relaxar-me els peus, afegeixo unes gotes d'oli de lavanda al gel d'aloe vera i procuro fer-me un massatge, tot i que reconec que tinc moltes pessigolles. Per a la zona de les cuixes, on els músculs se'm carreguen més durant estos dies, afegeixo unes gotes de Blue Relief al gel d'aloe vera, que és un oli que tant com la lavanda se poden trobar al kit d'inici. És molt important que tingueu en compte que quan volguéssiu fer exercici de forma diària, a més d'estirar al principi i d'estirar al final de cada activitat, també és important fer-se massatges, ja sigui en olis vegetals, en olis essencials, cremes o d'altres productes que us puguen ajudar a millorar la circulació i evitar possibles tiretes.